Doncs la primera valoració és veure que són unes acusacions greus, són unes acusacions importants, i bé, atenent a que el procediment judicial ja està en marxa, el primer que volem manifestar és el nostre absolut respecte respecte a la investigació que està tirant endavant la jutgessa. A nosaltres el que ens preocupa és la situació, diríem, de decadència de final d'etapa que està patint l'Ajuntament de Barcelona. En pocs mesos, a la ciutat de Barcelona, han plegat una regidora, la regidora de Ciutat Vella, ha plegat el primer tinent d'alcalde, i avui el quart tinent d'alcalde, el senyor Ramon García Bragado, doncs, se li ha perdut les funcions d'urbanisme, les funcions que exercia en matèria d'urbanisme. Nosaltres, com deia, ens preocupa sobretot la debilitat del govern municipal, la incapacitat per afrontar els reptes de futur. I com deia, és més la imatge d'un govern en decadència, d'un govern a final d'etapa, que difícilment és capaç de prendre decisions sobre els problemes que realment afecten els ciutadans. En aquest moment ens preguntem qui es preocupa de la crisi econòmica, qui es preocupa dels 100.000 aturats. Com s'afrontarà l'últim any de mandat, com s'afrontarà aquest últim any de mandat a l'Ajuntament de Barcelona? Tenim un govern cada vegada més debilitat i amb objectius poc definits. De fet, només cal veure l'anunci que ha fet l'alcalde ara mateix. L'alcalde ha dit que el quart tinent alcalde perdia les seves funcions d'urbanisme, però manté la quarta tinència d'alcaldia, manté aquesta responsabilitat, i és una cosa que a nosaltres ens sobta. És evident que aquesta quarta tinència d'alcaldia va en funció de la feina que desenvolupa, i la feina que desenvolupa és la feina d'urbanisme. Tampoc se'ns ha dit qui serà el substitut del senyor García Bragado, tampoc ho sabem això. Tampoc sembla ser que hi hagi cap responsabilitat des del punt de vista intern de l'Ajuntament de Barcelona envers el senyor Ramon Massaguer, i nosaltres creiem que aquesta manca de decisions, aquesta manca de presa de decisions, obeeixen una vegada més a la debilitat que té el senyor Jordi Hereu. El senyor Jordi Hereu, com vam veure ja en la darrera de remodelació, quan ha de substituir el senyor Carles Martí, ha de fer molts equilibris, ha de fer equilibris amb el partit, però també ha de fer equilibris amb un equip que en aquests moments ha perdut molta fortalesa, amb un equip que en aquests moments doncs, no té gent, al nostre parer, prou potent per encarar els reptes de futur de la ciutat de Barcelona.